Camí a Bastia 2025, un programa de Rap Ràdio i Adifolk, on parlem amb tots els grups participants. Rap Ràdio amb la cultura popular. Doncs seguim amb aquestes entrevistes amb motiu de la Plec Internacional d'Adifolk, que aquest any se celebra a Bàstia, a Còrsega, al setembre d'aquest any. I avui seguim aquestes entrevistes descobrint el Ball de Bastons de Montblanc amb l'Arnau Bargalló Casas. Hola, Arnau. Hola, bona tarda. Bona tarda. A veure, explica'ns, qui sou els bastoners de Montblanc? És un ball de bastons que té una certa trajectòria. Fa molts anys que piquem, a Montblanc es piquen bastons, no es ballen. És una diferència, és que es dona importància al que és el cop sec i fort del bastó, no tant al ball. I som una colla relativament gran, tenim una part infantil i una part més adulta, formada per uns 35 membres a la part adulta i uns 20-25 a la part infantil. Molt bé, i tu quant temps que fa que en formes part? Jo des que tenia 6 anys, en faré 33, doncs... Déu-n'hi-do. Tota la vida, gairebé. Sí, de fet, jo he pogut veure que teniu una història datada des del segle XVIII, però que sembla ser que el seu origen és medieval. A veure, parla'ns una mica de la història dels bastoners. Sí, la història en si, el que hem sentit, s'ha dit que no la sabem segur perquè no hi ha res escrit, lògicament, no? A l'època medieval, és que els vilatans de Montblanc feien servir pals de les rodes de carro per defensar-se dels bandolers quan venien a robar-los. I a partir d'aquí sembla que és una de les possibilitats de que va néixer aquest ball de bastons, no? Amb els rajos de les rodes de carro, encara es pica actualment amb els rajos de les rodes de carro, va servir per fer com una lluita, no? I defensar-se dels bandolers. A més, com has dit, teniu la colla infantil que data del 1979. Saps les raons per les quals es va voler fer aquesta colla infantil? Sí, és per una certa lògica que hi hagi una continuïtat. Més o menys, a partir del 1964 sí que la colla ha estat ininterrompuda. O sigui, del 64 fins a l'actualitat sempre hi ha hagut un ball de bastons a Montblanc, un continuista. Però sí que és veritat que abans, sobretot a la postguerra i abans de la Guerra Civil, hi havia un grup de nois que es feien bastoners, després anaven a la mili, marxaven i ja no tornaven a enganxar-se. Després, al cap d'uns anys, sortia un altre grup de nois que feien exactament el mateix i va ser per tindre una base amb el qual es pogués nutrir la colla adulta. Per això es va fer la colla infantil. I realment és la base de la colla adulta i n'estem molt, molt contents i molt orgullosos. Clar que sí. A veure, ara us n'anireu a la Plec, però abans de centrar-nos en la Plec Internacional com a tal, has dit que porteu fent bastons ininterrompudament des dels anys 60. Heu sortit fora de Catalunya abans d'aquesta Plec Internacional? Sí, mira, vam anar el 2022 vam anar a la Plec Internacional a Elbes, a Portugal, i anteriorment havíem anat a la República Txeca, a Praga, el 2011, si no recordo malament, a Bòsnia i Hercegovina el 2012 i el 2007 a un petit poble d'Alemanya que es diu Krach. I a Xina també, Ostres. a la República Popular de la Xina el 2011 també, t'ho dic de memòria, si no recordo malament. Déu-n'hi-do, llavors heu sortit bastant, ja sabeu una mica de què van les trobades internacionals, diguéssim. Com és que vau decidir presentar-vos a la Plec d'aquest any? Bé, perquè vam participar ja el 2022, vam estar molt a gust, ens va agradar molt com estava organitzat, com estava muntat, la dinàmica, conèixer altres grups, no només de ball de bastons, sinó també de cultura popular, i poder ensenyar a nosaltres també els nostres balls, mostrar-los a l'exterior realment és una cosa molt gratificant, no? I ens va fer molta il·lusió apuntar-nos i que ens toqués anar a la Plec. Clar que sí. Quina diferència veus més gran de les vegades que heu sortit fora de la Plec Internacional, diguéssim? Bé, les altres vegades, érem actuacions per grups estrangers, la Plec en si és un grup molt nombrós de gent de Catalunya, no?, que ensenya les seves tradicions. En canvi, les altres vegades que hem sortit érem nosaltres
potser com els màxims protagonistes, perquè no hi havia altres grups de cultura popular que ens acompanyessin. Ja, quines expectatives teniu per l'Aplec d'aquest any? No, el que et deia, poder passar-nos-ho bé, disfrutar, mostrar la cultura, en el nostre cas, el nostre tipus de ball de bastons a Bàstia i bé, això. I l'any passat, de l'Aplec, de l'últim any que veu anar a l'Aplec, què és el que més us va sorprendre? Doncs segurament l'organització, el ben muntat que estava, l'organitzat que estava, com va ser Adifolk d'atents amb nosaltres, predisposició amb tot i qualsevol consulta que teníem ens ajudaven al moment, no? I qualsevol dubte també ens corregia al moment, vull dir que bàsicament això. Clar, trobem colles que potser tenen gegants o capgrossos que l'anada fins allà és una mica més feixuga, diguéssim, perquè comporta portar envolums de gran tamany, diguéssim. Clar, vosaltres us heu de portar vosaltres mateixos i els bastons, i la roba que porteu pels bastons, no? I aneu totes les 30 pico persones que sou a la colla o només hi aneu una part dels bastoners? Si no recordo malament, una trentena, i anem, i clar, és el que deies, nosaltres és molt fàcil perquè posem els bastons a la maleta i som-hi, i anem a avió. Hem tingut la possibilitat d'anar amb avió i anem amb avió. Llavors ho teniu bastant més fàcil que d'altres. Més fàcil. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Arnau, per acompanyar-nos a Rap Ràdio amb aquesta entrevista. Espero que vagi molt bé l'Aplec i que pugueu seguir participant-hi molts anys més. Moltes gràcies a vosaltres per l'entrevista i ens veiem a la pròxima. I tant.